Està vostè sintonitzant una de les emissores municipals valencianes. Ben trobat i gràcies per escollir-nos. Així comença La Represa, un programa de debat, de diàleg, de reflexió i d'introspecció. En definitiva, un programa de trellat. Bon dia d'espre, amigues, amics, i benvinguts una volta més a La Represa, un programa de trellat. Com acostumem a dir, els nostres programes sempre són molt especials perquè així ho són els nostres convidats i una setmana més vos hem portat a un convidat en molt de trellat. Enrique Marrazada Santa Fe, nací el 15 de diciembre de 1940 en la calle de Luis Vives, junto a la Plaza de la Reina, y mi profesión por mi madre es indumentarista, modista, indumentarista y actor y director. Bueno, Enrique, moltes gràcies per haver-nos obert la porta del seu estudi, perquè estem així en la seva botiga gravant. I ja començant, ha comentat coses, no? Ha comentat el nom de sa mare, que és Regina Santa Fe. Parlem un poc d'aquesta persona que, lògicament, a vostè li ha marcat moltíssim. Bueno, pues mira, ma mare, quan acaba la guerra, no? Tenia 4 fills, que passava de que va tindre que traure les castanyes del foc per alimentar-me, que se queda viuda. Entonces, claro, en aquella època, en l'època dels anys 40, això era una ruïna. I d'un pis que vivíem, se trasladarem a una porteria, ahí al carrer de Luis Vives. I ahí vas néixer jo. Ma mare era una dona que cosia per a tota l'aristocràcia de València, perquè ha sigut una dona de que igual ha fet tratxes de nòvia, que tratxes de comunió, que tratxes de festera... Bueno, en fi, les mans de ma mare eren el que jo sempre he dit, heredat els mans de ma mare. I en això estic molt content. Vull dir, sa mare al principi comença pues, això, treballant per encàrrec, etc., però després n'hi ha una institució en aquesta ciutat que és Casa Insa, però on tant ella com vostè, segons tinc entès, van passar. Pues sí, mira, en l'any... que seria pues, l'any 47-48, ma mare, doña Carmen Insa, la tindrà per a que li fera un tratge per a un rei moro d'on tenient. I ma mare pues, va dir sí, perquè estava molt carregada de faena Carmen Insa, i jo. I entonces ma mare li va dir, oiga, ¿por qué no emplea usted a mi hijo aquí? Y Carmen, porque Carmen era una bellísima persona, dijo, ale, sí, va, que venga, que lo... Eso. Y yo he tingut sempre la il·lusió de dependre lo que és la indumentària, no de así, de tot el món, perquè jo faig passes i faig exposicions, i jo no faig soles de valenciana, jo toque Espanya, fora d'Espanya, d'on siga. La prova la tens que quan entrarem en la comunitat europea, que entonces eren 12 comunitats, jo vaig ser el que vaig fer els tratges per a Madrid, de les 12 comunitats. O sigui que he treballat com ma mare m'ha ensenyat i com doña Carmen Insa me dia, esto hay que hacerlo así, esto hay que encararlo, hay que hablar a las telas, porque a les telas n'hi ha que parlar-les i n'hi ha que mimar-les. Passa igual que les macetes. Tens que mimar-les, tens que parlar perquè tinguem força. I això és el que passa quan jo talle un tratge de valenciana. Per el que està comentant, vostè comença a treballar en 7 anys. O sigui, és tota una vida, literalment. Sí, sí, sí. Jo, a veure, jo primer va ser monaguillo a 7 anys. Que, entonces, fica tu, cobrava una o 50, una peseta de 50 cèntims al mes. Imagina't, però ma casa feia falta i a mi no sabia mal treballar de lo que fora. Vaig ser de monaguillo en la parròquia de Sant Andrés, en el carrer Colón. Després me vas passar a Sant Martín i ahir vas fer quan jo ja vas fer la meva carrera, perquè ahir sí que feia exposicions, feia coses i tenia lloc per a poder demostrar lo que jo feia, que era lo que la gent volia.
Entonces, diguem, en paral·lelo, vostè treballa en Casa Insa i després també té el seu propi taller. Sí. O sigui, jo treballo en Casa Insa i jo formo una parella de ball, que cantem i ballem. Claro, jo necessitava guanyar dinerets, la veritat siga dita. I entonces me vaig dir que me contrataven varios estos homes que contraten als artistes i treballaven moltíssim. Hasta que vaig a plegar un dia, tot això era tenint la tenda xitant-me a les 5 del matí i obrint la tenda a les 9 del matí. O sigui que jo dormia poc. Però com era el que jo volia, ahí estava el meu treball, que era el més important. Vostè alguna volta ha comentat que dormia en una caira directament. Sí, senyor. Jo he dormit en una caira i este matí m'he dormit hasta en la peluqueria. Ja veu si ha sigut això raro. O sigui que... Val, així, quan vostè parla de la seva vessant artística, això és interessantíssim, perquè en internet més o menys sí que se pot trobar que vostè ha aparegut en pel·lícules. Sí. Va aparèixer, crec que era en El cul a l'aire, era, en Joan Montleón... Jo vaig fer, la meva temporada de 30 a 35 anys, vaig fer pues, El Virgo de Vicenteta, Vicenteta està tequeta, Una isla con tomate, Que nos quiten lo bailao, Con el culo al aire, Entre curas y ladrones, bueno, i alguna més que no me ve al cap, però sí. He treballat, ja més me n'aní a Madrid i allí pues, vas treballar moltíssim, que és lo important. Se m'emportà després Maria Francisca Caballer, se m'emportà a Caracas, i allí fon on jo vaig fer per poder-me muntar la tenda, que era portar dinerets de fora que es guanyaves sense esforçar-se. Parlem de... Vull dir, per mi és com un xoc, no? Perquè, clar, qui ho escolta avui en dia dirà, este home que feia en Venezuela... Si tu sabes és el que jo he passat en Venezuela, quan entonces no podies anar soles per el carrer, perquè t'atracaven, no podies agarrar un taxi, jo sempre anava amb unes companyeres, i així sempre anàvem més gent i no... Jo. Però per mi font, el dir... vaig a guanyar diners ja que m'he anat fora d'Espanya i vaig portar molts diners. La prova la tens que vas tindre la sort de que me toca la loteria i me vas comprar un xalet i vas estar vivint allí moltíssim temps perquè jo era més d'estar fora d'ací que d'ací. Hasta que ja, claro, a plegar el moment que vas caure tan mal i totes les coses que n'hi ha, que entonces quan dius, Enrique, para un poquet, que les coses no són com tu vols. I molt bé, o sigui, estic treballant, estic en actiu, la gent ve a casa i ha de demanar instruccions i saber com deuen d'anar vestides. Cada un tenim un estil. I cada dia jo respecte el treball dels altres meus companys. Però n'hi ha coses que sí. Diuen, anem a l'antiga, tenim que guardar el que són les raïls de nostra indumentària. Perquè, claro, en la indumentària, jo ara fa poc de temps, que vas complir 50 anys d'empresa, vas fer un passe d'indumentària des del 1227, hasta l'època actual, l'evolució de tota aquesta roba. Roba que a millor havia que portava un sombrero de palla agarrat en un mocador, però tot això traiem el que és el dibuix en una pantalla i la persona que eixia vestida. Després vaig eixir en aquest 50 aniversari, vas traure els millors espolins que hi ha en València, que això li dona un auge molt gran, perquè clar, que un indumentarista tinga 22 espolins per poder-los lluir, és mantos de Manila, és un col·leccionista de mantos de Manila. Ara en la mà de Déu vas fer un balcó que tot era, tota la finca estava en mantos de Manila. A mi sóc dels emprendedors que m'agrada, si agarro una cosa, acabar-la, però acabar-la bé, que la gent diga ole lo que ha hecho, que això és el que més m'importa. Anem a acabar bé, o sigui, anem a fer-ho cronològicament.
El tema de com vostè investiga la indumentària, això deu de ser apassionant. Expliqui un poc com s'informa, perquè clar, vostè ja ho ha dit, són 50 anys d'empresa, en aquesta època no n'hi havia internet, i en internet tampoc crec que se trobe tot el que vostè sap. Anem a veure. Jo he sigut la formigueta que anava recorrent pobles, però això fa 50 anys, o antes de 50 anys. Tindria 32, 35 anys, tindria, i a mi m'agradava anar pels pobles i mirar la roba que portaven antigament. I jo, si la veia en condicions, jo la comprava, i si no, a mi no me la regalaven. Anem a veure, la indumentària, tenim una que és la valenciana, que naix en 1907, quan la Convenció Regionalista d'Espanya fica un traje per a cada regió per a poder-se distingir cada ciutat. Entonces, València acoplaren de lo que és una coteta, que és del 1501, li acoplaren unes mànigues a les que porten de farol de xambra. Entonces, ahí decoplaren el farol de la mateixa tela i varen traure un xupó ficat correctament de lo que és el traje de llauradora. Perquè lentejueles i ors i tot això no se portava. Això és una cosa que s'ha hagut reinventat. Jo sóc una persona que, si tinc que dir-ho jo moltes vegades, quan estic en l'ofrenda que estic transmitint, doncs vas de comentarista i ves persones, jo l'únic que dic, per què us deixeu enganyar? ¿Por qué os dejáis engañar? Ya queréis ir diferentes a otros, podéis ir, pero dentro de lo que es la tradicional indumentaria valenciana, no hace falta. Ahora le han dado por ponerse los pañuelos tipo andaluza. Claro, hay quien tiene el cuello alto y le luce muy bien, pero hay quien lo tiene bajito y se le queda toda encogida ahí y queda horroroso. Cuando se lo ven es cuando dicen, tienes razón, Marzal. De cuando lo dicen, mientras no, porque claro, ellos van lo que van poniendo. Yo igual los tengo, yo tengo se puede ver, los tengo con de siglo XVIII, los tengo normales de batalla, yo los tengo todos y procuro poner todo esto en Facebook y que la gente lo mire. Yo he sacado cubones que tengo de coteta antiguos. Y la gente se ha quedado flipada. Yo hice una exposición en Logroño que allí se quedaron, bueno, ya fue demasiado, porque fue una exposición de 62 trajes y 24 mantones. Aquello fue, ahora querían que fuera otra vez, pero he dicho que no, que ahora no podía porque tenía lo de Bañeres y tenía lo del Corpus, que estoy terminándolo todo, y claro, pues vamos a ver, yo me debo a mi trabajo y no puedo abandonar una cosa por irme a hacer otra. Yo procuro siempre ser consciente y tener palabra de lo que digo, que es lo que más me vale. Ni a un tema que no hem tocat, i jo sé que això també li toca a vostè des del principi, que és tota la gent a la que vostè ha vestit. I dins de tota la gent a la que vostè ha vestit, jo crec que la persona que més li apego li té, de totes les dives, i dic dives en el bon sentit de la paraula, que han passat per la seva vida, és Concha Piquer. Pues sí. Concha Piquer va tindre la sort de que quan va morir, van fer entonces, digueren, de fer-li la Casa Museu, que està en el carrer Rualla. Entonces, Conchita, la filla, me va a decir, bueno, pues la ropa la tiene que restaurar Enrique Marzal. Y en el ayuntamiento digo, ¿y por qué no otro? Digo, porque la ropa de mi madre, el único que sabe cómo va es él. Y en efecto. Ahora, mira si te digo que ahora han fet una exposició de Concha Piquer en l'Ajuntament i han ficat un traje de valenciana que pareix una lamparita de mesita de noche. És el mateix traje que estava en el museu, que l'han llevat allí i l'han ficat allí. Però l'han fet en una hueca or que no li dona la categoria que té que donar, perquè el moviment de la falda de la dona és per la cadera a la caminar. Claro, si tu li fiques uns aros grandots, què passa? Que o bé se'l alça de davant o va fent com si fos una cassoleta.
Entonces, clar, no, la valenciana no deu anar així. Jo fico moltes fotografies antigues en Facebook, adrede, perquè m'agrada que vegin, i dic, jo ho dic, un moño és per a un traje de faena. La mujer valenciana se reconoce por los tres moños. ¿Por qué? Porque es el traje que cuando la convención regionalista que impuso el traje, luego cuando fue lo de la exposición regional, del 9. Y pusieron esos trajes a como el regional valenciano. Y ha seguido siendo así. Hasta que han habido inventores, bueno, pero hay que admitirlo, porque cada uno trabaja de una manera y es muy difícil muchas veces querer convencer a una persona que él cose a su manera y yo coso al estilo de lo antiguo. Tornant a Piquer, tinc entès que, clar, vostè a Concha Piquer la coneix perquè era família pràcticament, era amiga de casa. Mira, Concha Piquer era amiga de ma mare, perquè jo, quan la vaig conèixer, era molt xicotet. Quan ella vingué d'Amèrica, de Nova York, ma mare li va fer un traje d'andalusa de topos de panyete, en una lentejuela en cada un. I nos ha unit sempre una amistat molt gran, nos ha unit sempre, com te diré jo, si n'hi ha alguna cosa que fer, té que ser Marçal, no, perquè n'hi ha un contacte que no se perd l'amistat, al revés, se realça, que és el més important. No, i és una cosa que vostè ha dit, o sigui, és que si algú entén això, ha de ser vostè. No, jo tinc en compte de que he treballat en molta sarsuela i quan me dieren que tenia que restaurar els trajes, que m'ho va dir, encara vivia Rita Barberà, jo li vaig dir, no te preocupes que vas a quedar perfectamente. I varen fer una exposició en el Saló de Cristal que ficaren els primers trajes que restauri. I després, quan ja es llevarem d'ell, ficarem és de la... el del museu, de la Casa Museu, que és en el carrer Ruanya. Entonces ahí se col·loca pues, a la Lima y al Limón, el romance de la otra, No me quieras tanto, La madre de Bueta... Bueno, te podría contar todo lo que había allí, porque habían trajes preciosos. Había otro que era La niña de la estación, que ahora está puesto en el ayuntamiento. Lo han quitado de allí para ponerlo en el ayuntamiento. Sí, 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 que sí. Es uno de cuadros que le puse yo a las mangas con encaje de chantilly. Lo restauré. Y ahí fue donde, además, siempre he tenido, tanto con Conchín como con Ramiro, y Doña Concha era para mí, pues, ese personaje que has conocido, famoso, en aquella época, que yo era un crío. Yo era un crío, entonces para mí eso era bueno, conocer y entrar la Concha Piquer en la portería de mi casa, que no era un piso, no, era una portería pequeñita, mi madre cosía allí. Y siempre hemos tenido muy buena amistad, siempre. Nunca nos ha faltado ese roce, ese cariño. Yo cuando murió Conchín, me marché a Madrid y estuve, en fin, y cuando luego faltó Ramiro, fue cuando entonces me fui y hablé con la hija y le dije, mira, yo tengo del museo esto, no, no te preocupes, tú puedes hacer lo que quieras. Yo digo, ah, pues bueno, estupendo, o sea que me dan carta libre para poder hacer. Això és el millor que se pot tindre. De tota l'altra gent a la que vostè ha vestit, que no són poques, quina és alguna anècdota que recorde? Home, pues, anècdota te puc dir que quan vaig vestir a la Carmen Caballero, que era la secretària de Lola Flores, que està ahí fotografiada, va dir, jo los rodetes no me los pongo. Y yo dije, ¿pero por qué? Dice, porque ahí me sienta muy mal. Yo digo, vamos a probar. Y si ves que te están mal, te los quito y seguimos. Y entonces vestí a Charo Reina y a Carmen Caballero. Y cuando se vio, me dijo,
tienes razón, tengo que fiarme de ti. Digo, pues mira, una anécdota que es buena, porque claro, todos no se fían con el pelo, ¿eh? Porque mucha gente es muy cerrada para decir, no, no, es un moño. No, un moño es para ir a trabajar, para ir. Cuando va a vestir de gran fiesta, tiene que llevar la cabeza correcta que se conoce en la valenciana. Parlem de més, perquè clar, vostè ha treballat en el cine, també haurà vestit per a cine, per a teatre, per a tot. Sí, mira, el Virgo de Vicenteta, el primer Virgo el va servir Insa. I el segon Virgo, que Vicenteta està tequeta, ja el vas vestir jo. Vas fer jo tota la roba, perquè clar, el que tenien allí no s'agradava i no volien. I jo vas dir, pues no passa nada, tranquilo, que jo lo hago. Vas fer això. Després m'encomanaren en el cul a l'aire, que era de tota base d'uns tratges de dimoni, de rei del Jaume, de dios, bueno, eren locos, esa pel·lícula és de locos. I cada un va vestir d'una manera, hasta que jo vinc Montllor, el vas vestir de valenciana, en aquesta pel·lícula, i li vas ficar els rodetes en el seu moño, que això és el que deia ell, però con este pelo jo, no te preocupes que no te caeran. I ja, ell va fer la pel·lícula i va triomfar molt, perquè en el cul a l'aire fon una pel·lícula que deixa molt que voler i que desitjar, perquè era graciosa, no era una pel·lícula d'estes que dius, ai, que se ha metido con fulano, no. Esta era una pel·lícula, a més, alegre, divertida, i tot ho tenies allà. Ha comentat Ovidi Montllor, però una de les persones... Sí, Ovidi. Sí, té alguna anècdota d'Ovidi? O... No, Ovidi Montllor era una persona que era molt tractable, molt amic dels amics. I va fer aquesta pel·lícula, que aquesta pel·lícula a ell li va causar un moment quan digueren, no, tienes que estar desnudo completamente en el desván. Quan se enfoca i se li tenen que veure els parts, va dir el, de esto cobraré más, ¿verdad? Claro, molt normal, una cosa que fas una pel·lícula i una tres, que tinga que fer un destape, això és diferent. Però Ovidi era majestuós. I Rosa León, que era la que feia l'actriu, també una dona estupenda. O sigui que he tingut companys molt bons en tots els sentits, en el teatre de Sarsuela, com en el cine, com en comèdies, que hi feia comèdies, com en revista, com ja ha sigut Carmen Valenci, estava Rosita Mores, tots aquests, estava Clara Esmeralda, estava Nati Navarro, que també era una de les fetes d'entonces, i nos tenia molt allà, en casa manem whatsapps i tot això, i els agrada. Rosita Mores, que fa no res estrena pel·lícula nova, avui sí, és incombustible. Va aixir en el cul a l'aire, va aixir, ella, i després també va aixir en el Virgo de Vicenteta, perquè feia de la tia Rosario, la que senyalava que jo era el rei David. I la seva mare s'escrivim, i com estàs, i això, però sempre n'hi ha una amistat bona i sana, que és l'important. I sempre n'hi ha anècdotes per contar. Hombre, quan se reunim és de massa. Quan se reunim, entonces ja és que és parlar de la vida del teatre, i entonces cada un parla de la seva vida, no parla de la vida dels demés, me comprens? N'hi ha un nom que no he dit encara, que també va aparèixer en moltes pel·lícules, que és Joan Montleón. Hombre, Joan Montleón, quan va fer la paella russa, jo vas treballar 4 o 5 programes, vas fer l'homenatge a Granero, cantant de l'homenatge a Granero, li vas fer Pilar i Micalet, li vas fer Mueve la cadera, números que entraven dins de les persones que n'hi ha, i això. Jo, Juan Montleón, he tingut sempre molta amistat, perquè quan ells començava, jo començava a fer-li la roba a ell, que se ficava al casar, i era molt Le Cabaret el títol. I la roba li la vas fer jo, tota. Jo estic tota una vida cosint.
Sí, tota sí. Una vida così, i anem a veure, no m'agrada menospreciar a ningú, però sí que he estat per damunt de molts, no comprens? I comenta vostè l'Alcázar, i tanquem la roda, en l'Alcázar també era Rosita Mores, el, claro. El Titi suposo que també l'ha vestit, el Titi, no? També, i a més el Titi ha treballat amb mi, i a més últimament el Titi venia a casa, venia, oi Enric, i tal, i jo que sempre que em passi al cementari a veure ma mare, jo passo i el veig, i no parles, dius alguna cosa i ja està, per lo menos l'amistat sempre està, encara que estiga, estiga en un altre posto. Sí, sí, el recuerdo i... El Titi era molt bona persona, molt bona persona. Jo vaig fer una exposició de Lola Flores, la vas fer en l'any 2000, en la galeria Juan de Àustria. I la vas fer i resulta que l'agarraren com a publicitat. I jo quan m'enteri vas dir, no, me llevo la ropa i aquí nadie se hace publicitat con lo mío. Quedarem d'acord, acabarem la temporada i jo, i me tornaré la ropa i... No, vas portar tots els trajes de Lola Flores, de Salomé, de Julita Díaz, de Rafael Condel Titi, de Concha Márquez Piquer. O sea, t'estaria nombrant els trajes que van estar allí, una barbaritat. Trajes que vostè encara conserva. Que encara conserva, tinc alguns que jo els he tingut ficats inclús així. El que passa és que com entren i toquen, tens que llevar-los, ¿me comprens? Jo tinc el traje del Romance de la Otra, que és preciós, és un tissú francès, en un tul platejat, molt bonic. Ell el tinc guardat i el fico en exposicions o més. Vostè no s'ha plantejat mai muntar un museu? Pues mira, te vaig a ser sincer, a mi m'han animat molt, molta gent, però jo ja sóc major. Jo ja no tinc ganes de... Aneu a veure, si faig un museu, després qui va a cuidar això? Va passar el que ha passat en el de Concha Piquer, que està allí tancat de mala manera, ho han tingut que traure, i escolta, no. Jo si digueren, bueno, l'Ajuntament va fer, perquè n'hi ha un museu del traje, a Mislata, entrant per a Mislata n'hi ha un museu, però que no n'hi ha trajes. Si ahí me digan, vas a poner toda la ropa que tienes en ahí, yo diría, vale, pero que lo conservaran, porque ahí iría muchos niños, muchos. Y un valor histórico, claro. Que la gente no lo piensa, pero voy a decir, son trajes de gente que ha sido lo máximo y que ya no podrán portar ese traje. No, mira, tengo un traje que me portaron el otro día de Encarna Folgado, en el año 73, fue un fallera mayor. I va trobar el traje en casa de sa mare perquè se va morir i vingué i me diu, Enrique, mira, te lo regalo si quieres, y digo, pues cuando lo veas restaurado, me vas a decir me voy a vestir de valenciana perquè jo el vaig a deixar correctament per ficar-lo en un escaparat i la gent veja teles que no n'hi han. Hoy en día vas a Garín y eso, y te donen les justetes, el València, el Montserrat, el Jerusalén, tot això, no? Però quan agarres, com jo, que tinc uns 22 trajes d'espolín, i comença a anomenar-los en una passarel·la, això la gent emociona, perquè són xolles, això són xolles, ¿me comprens? I, claro, ahí n'hi ha que guardar molt, però la gent no sap apreciar-ho un dia, no sap apreciar res. Okay. El Fondo de Casa Insa, com vostè sap, està en el Museu d'Etnologia, que sí. Està al costat, i és com ens coneguem vostè i jo. Sí, anem a veure, Carmen regalà al Chemesí, regalà molta roba, i després en Vetera també n'hi ha un tipus de museu que està tota la roba allí tirada, però no està exposada com Déu mana. ¿Me comprens? Ella va regalar moltíssim això. I encara, si després m'ho volien vendre a mi. I jo li vaig dir, no, perquè jo tengo mucho y yo lo tengo actualizado. I la gente no quiere las cosas que estén viejas. Quieren actualizar las cosas y ponerse un traje que huela bien, no que huela mal. Y entonces doña Carmen me dijo, pues mira, lo regalo y lo va a regalar tot al ajuntament. Tot. Ja que... I entonces va fer, quan van fer rodar el CBSI, han fet diversos puestos, han fet algunes coses, però tampoc és ninguna cosa de l'altre món, eh?
Els museus se fan en uns tratges que estan molt vells, ja fiquen el xupó, fiquen una falda antiga i la fiquen de la manera que entonces se portava. Li donen una altra gràcia, comprens? Això és un parèntesi, però és que clar, moltes voltes, o sea, una cosa és una exposició i una altra cosa, una exhibició, perdó, i una altra cosa és un museu. Entonces, un museu no és només exhibir coses, és explicar-les. Claro. Que és el problema que tenim en molts museuets xicotets, que van faltos de personal, van faltos de mil coses, el Museu Faller. El Museu Faller tenim un repàs cronològic a tots els senyors indultats, però no t'estan explicant gran cosa. Mira, jo he donat xarles en moltíssimes falles, he donat xarles en l'Ajuntament, en la Ciutat Vella, bueno, en tots els puestos, mostrant el que és l'autèntica indumentària. Sempre dient de que això s'ha tret d'uns llibres que n'hi ha, però que no són, són manuscrito, no és un llibre d'imprenta, és un llibre de manuscrito, que iba con plumilla i se iba escrito. I quan jo, quan fiqué a una exposició, fiqué llibres i fiqué coses, claro, i la gent d'això se queda llegint-ho i diu, claro, que todo esto es aquello, muy normal, o sea que, ahí está. Jo crec que això deuria alegar-lo a un... Si no se crea un museu, un que ja existisca, però això no se pot perdre. O sea que... Però bueno, pues bé. Parlarem del futur. Anem a acabar en el repàs cronològic, perquè n'hi ha un parell de cosetes que encara no hem tocat, i una d'elles és... ixa costum, que és un costum modern, però que és ja tota una tradició, que és la de decorar els balcons en el... en la Mare de Déu. Anem, va, jo això vaig tindre quan me quedi al pis del carrer Cavallers, jo arregli el balcó sense estar restaurada a la finca. I entonces el president de Amics del Corpus, els eren els amics de la metge, me diu, Enrique, vamos a ir a tu casa. Yo, a mi casa, ¿por qué? Dice, porque te hemos dado el premio al balcón mejor decorado. I després pues, vaig començar a fer balcons, feia balcons molt bonicos, feia tal, fins que una vegada pues, ja es començava que si no te donaven premi, que si això, que diguen, sí, vas dir, xico, ja està bé, ja ho faré. I ara, per la coronació, sí que vas dir no, ahir vaig a fer igual que ara, vaig a fer-ho, que sabia que tenia categoria en el que és la fase. I això estic fent, treballant-ho i tirant flor tot el que puc, perquè jo sóc un amant de la Mare de Déu, ja és la veritat. I, escolta, si m'ha ajudat en aquesta vida, perquè jo he passat tres càncers. Ara m'han llevat el que és una hormona, m'han llevat perquè en julio me tocava l'altra. I m'han dit que no, ja està diciembre, que voran a veure, perquè, clar, jo el càncer meu se me menja. I així l'estic. Però bueno, però així parlem de tu, que és l'important. Jo això és el que més m'agrada. I que té el cap en perfecte estat. Ah, no, no, sí. Això és perfecte, vull dir, posem la gravadora i vostè va contant. Parlem d'indumentari, parlem de tradició. O sigui, la primera cosa que veiem quan entrem així, ahí tens, és traje del segle XVIII, no regional. Sí. Expliquem aquestes diferències, que vostè sap. Pues mira, es el traje del siglo XVIII, no es un traje regional valenciano, es una época que fue una época de una moda francesa y en el siglo XVIII se acoplaron los jubones a las faldas, porque la falda es la misma y el delantal es el mismo. Lo que pasa es que le pusieron la manga pegada porque llevaba la manga larga para la ofrenda y la hicieron a codo. Entonces, ahí dejaron el siglo XVIII para que fueran más cómodas las mujeres. Y mucha gente lo prefiere porque el de valenciana, que lleva la manga abullonada, pues si no pones bien el pañuelo, les hace muy grandotas de espalda. Y eso no queda bonito. A mí me gusta que poner el pañuelo que cuando lo cruce quede acopladito, todo, que quede... Que se note que va vestida de valenciana, no que se lo dejan caer y lo llevan de cualquier manera. Pero, claro, cada uno, hay un refrán que dice, cada maestrico tiene su limérico. Y claro, yo tampoco puedo fijarme en la gent que ho fa d'una altra manera. Yo lo que faig es decir, això no toca, pero si ho fan,
és ja qüestió de la clienta i del venedor. Vostè és fiel al seu estil i el seu estil sí, és tal qual, així. Parlem de més peces que estem veient ara mateixa. Si tenim traje valenciana, siglos 13 i 14. Sí, va bé, doncs. I aquest traje que veus ahí blau, això és del segle XIV, que és l'època de Sant Vicent Ferrer. Quan, a més, si tu has vist els milagres de Sant Vicent, ara no, ara ho fan en el que tenen i s'arreglen. Però antigament l'home portava trusa, era el pantaló de Buió com el Tenorio, la dona portava un rostrillo perquè no se li veien les orelles ni el coll, i tot això és el que jo vaig anar ficant. Ahir he ficat el enxe, que i se portava a dalt, portava el cubrecuellos, que és aquell negre, veus? I se que porta damunt, això és un cubrecuellos. I això el portava en color. I però com me tapava tota la faena d'això, era llevat i ficat l'altre. I després està l'altre traje, que este és del segle XVI, que és quan se'ls començà a portar els mirinyaques. Els mirinyaques, que eren de varilla de cuero, eren d'aixina, i s'acoplaven a la tela en seguida, no se quedaven rígids, se quedaven acoplats i tot molt bé. Lògicament també de tindre en compte que estos trajes eren els de la gent rica, lògicament la gent que anava pel carrer, l'estil suposa que seria aparegut, però no tenien tant de treball. No havia tant de treball com fan ara. Fan moltes vegades, pues, fiquen punts aixina arrugats i fiquen... que són coses que cada un ho idea de la seva manera, que no n'hi ha que llevar-li el gust, ni el... perquè si la dona que ho compra ho admetís, és un problema d'ella, no és el problema de la persona que ho ven. Però això és no estar ben assessorat en la indumentària tradicional valenciana. És estar, si no costa res, és... jo tinc allà fotografies de ma bisabuela, que porta un mantore de Manila i un brotxet d'aixòs psicotius i ho porta ficat per dins. No, i és un mantore de Manila. Ara no, ara hi porten el mocaor, se posen un mantó de Manila, se posen de tot. I entonces, claro, la gent el que passa és que van enganyant a la gent que vol saber si això és realitat o no és realitat. La gent ara porta moltes coses, però ninguna d'una època concreta. Mira, jo he vist comissions de portar la mitja lluna blanca, que això només se porta que en la gartera. Els trajes de la gartenana porten aquesta mitja lluna, que porta la mitja lluna i el penxollet, que és una borleta. M'he comprès? I entonces sí que és blanca, per lo que és la lagarterana, no... No és la dona de per exemple, de Castilla-La Mancha, perquè és el traje de Salmantina, que és tot bordat molt bonic, que tinc uno per l'exposició d'ara, que tinc que canviar l'escaparate. I va, i se traje perquè el vegin, i un altre de murciana, que és molt paregut al de València. I el pantaló d'home també, perquè ara així en València porten els pantalons per així. I a l'home mai se l'havia vist el genoll. I més en aquella època, clar, imagina't. O sigui, que és molt diferent. El que passa és que, clar, n'hi ha que deixar, donar un poquet de màniga ampla per a que treballin, la veritat, sigui. N'hi ha un tema que no hem tocat, però que jo sé que vostè sí que ha tocat, que és el de moros i cristians, que sí. És un altre meló totalment diferent a tot el traje típic de bàsicament les falles i les festes d'ací. Jo el primer examen sí fent en ma casa era els trajes de moro i de cristià. La primera falla que vingué a alquilar-me la roba eixa fou la falla Plaça del Negrito. I me donaren el premi de... bueno, de la fallera, la primera fallera major de València, no em recordo ara com li diuen el nom, i van estar en l'historial de lo que és la indumentària tradicional, conservar-la i conforme és. Per això t'he dit que jo es comencí en moltes falles que venien, Enrique, durant això, la primera exposició que vas fer, la vas fer en la Jordana,
tenint una carpa, i allí dins vas fer la primera exposició. Una exposició preciosa, de mostratges de moltes coses. O sigui, que ha tingut sempre, i a més sempre molta gent va anar a mirar el que havia exposat, que això és millor encara. Ja perquè així, sobretot en aquella època, ara ja no li fa falta, però en aquella època li tenien que conèixer. Sí, hombre, en aquella època tenies que estar en el plat i dalt, perquè si no, no menjaves ni feies res. Però jo era una formigueta que m'agradava anar ficant-me i a fer, i parlar, i donar xarles d'indumentària, i claro, tot això ha valgut, tot això ha valgut. I a vostè, per exemple, quan va a algun poble o algo així on se fan monjos cristians, normalment què li demanen? El? Quan va als pobles on hi ha més tradició de monjos cristians, quines coses li demanen a vostè? Pues mira, jo, ara, per exemple, s'ha passat, siguem en Banyeres de Mariola i vam fer la capitania i el boato. Entonces, demanen la capitania, era el traje ixe que n'hi ha ahí, el primer que n'hi ha, després li vas fer un altre que era tot d'or molt bonico pel segon traje i un altre d'una coteta per baix del pit. I va ser un èxit per als capitans. Jo sempre he servit els estudiants, els pirates, els llauradors, per exemple, els que duen, per exemple, els moros rics, que seria, i entonces, pues, sempre he estat en això. Ara en guany encara no sabem res si seguirem anant allí o no n'hi haurà capitania, que això també és molt difícil. Clar, perquè sí, cada any canvia. Sí. Clar, entonces vostè quan per exemple fa un traje de macer o de llaurador per a moros i cristians, la filosofia és exactament la mateixa que així, vull dir, cenyir-se a la tradició valenciana real i no mesclar coses. Jo agarré el traje, ara per exemple en guany vas fer el traje de macero, però li vas fer el traje de macero de pantaló llarg, d'aixòs estrets, en xaleco creuat, en el solap és igual que el pantaló, li vas fer tot un conjunt en negre i després en or i plata. Clar, va ser un espectacle perquè tota la gent tenia que fer de la manera que anaven vestits, de la manera... Clar, no és el clàssic llaurador que veuen en una falla ni en res. Allò a fons, pues això, muntar uns trajes que no se m'han vist, que no es vegin, que és el que ells volen sempre dir, això ho va portar fulano, això no ho vull, pues nosaltres li ho farem d'una altra manera, i així n'estem. I més allà que no n'hi ha falles. Allí no n'hi ha, allí són, tots són comparsers, tots són comparsers. O sigui que enguany ha tingut els llauradors, els vas tindre en setembre i els vas tindre en abril. Un èxit rotund, perquè la gent inclús quan veia m'ho dia Marçal, que trajes més bonicos, que... I això té halaga, vull dir que no, que n'hi ha que una persona que diga que és un traje molt representatiu, molt bonic, pues, és un traje de valenciana, la de va parlar francament. El que passa és que segons col·ligo a coples conforme ho fiques, entonces ja sí, pots agarrar una cosa o una altra. Doncs diguem, la innovació està en agafar l'element tradicional i fer-lo bonic i fer-ho diferent per cada una. A veure, tradició, n'hi ha que guardar la tradició. Innovació no n'hi ha. L'únic que vam fer és que si el xupó, que era aplegat a sinal damunt del pit, jo li vaig fer per baix del pit en unes mànigues bordades de doble ample, claro, vaig fer una cosa que allí no s'havia vist. I el treball, això, vull dir, no, te ho agraeixen. Te ho agraeixen i te diuen, l'any que ve, una altra vegada. I això és robó. Tornar a un puesto on estàs treballant, que jo ja entre 50 anys en Banyeres, treballant en els llauradors, en els estudiants, en els cristians, i en els pirates, jo, tot. Jo, allà on me quidren, allà estan el què. Imagina't. Parlem de futur, perquè vostè ja ha dit que no para, formigueta, formigueta, però parar no para. Tinc entès, no?, que ara per al centenari de la Mare de Déu n'hi ha un manto especial? Sí. Ara m'ha posat.
van fer un manto que estava bordat per el poble. O sigui, anaven fent peces, on anaves, tu pegaves la punta, estiraves, ho arreglaves, i passava uno, passava un altre, i donaves un donatiu, perquè, clar, estàs fent un manto que el regala el poble. I va ser un manto molt bonic perquè el portava en el traslado. I el que passa que en el traslado li tingueren que canviar el fleco, perquè era un fleco molt bo que portava. I clar, en el traslado saps que es ciden i el respetaren encara. I va estar bé, va estar bé. Jo, fixa't, ara mateix, del dia de la Mà de Déu, jo tenia Sant Vicent del Carme, el tenia en ma casa. I el tinc, ara encara, el tinc allí. I a mi m'encanta tindre-lo. I jo li vaig fer, quan vaig estar tan mal, el manto que n'hi ha ahí, que porta ahí, i aquest manto està tot bordat per mi. El vas fer i li l'ha posat molt. Porta els tres escuts, el de València, la Càntica, Castelló. M'he comprès? Uh-huh. I això, vaig seguir en ell. I a més d'això, té alguna altra idea de cara al futur o...? Lo que vinga. Idea de cara al futur? Sí, alguna idea loca o... Home, ara estic en el Corpus, que també he fet una idea un poquet forteta, que jo sé que si ho veus t'agradarà. T'agradarà perquè vaig a ficar unes cortines de bolillo antic, vaig a posar uns edredons d'aixòs antics de seda natural, claro, vaig a fer una fatxa del Corpus elegantíssima. Que és el que en realitat a mi m'agrada que diguin, que bonita és la fatxada, i això és l'important. Això quan ho emitim ja haurà passat el Corpus, però anirem a fer fotos perquè... T'agradarà. Perquè passa la posteritat. T'agradarà. Ai, hòstia, què? Pues Enrique, portem 45 minuts xerrant. Molt bé. Jo crec que hem repassat tota la seva trajectòria. I m'ha sorprès en moltes facetes. El que sí que vull, per favor, que me digues quan ho vas a aplicar. Això no s'ho patisca. Tu, que me vares un WhatsApp i dius, ja ho podes poner? I jo ja ho fico i així no ho mane també a tots, que a mi m'agrada. Vostè no patisca. Moltíssimes gràcies per la seva... De res, home, calla, per favor. I, bueno, moltíssimes gràcies.